maridatge entre hípica i gastronomia es conjuga novament a l'atmosfera nocturna de Son Pardo. Quan no hi ha caliu de competició, en cercam d'un altre tipus, tot i que els més experts s'estimen més definir les travesses en vista a la cita estrella, el gran premi de velocitat en què els dorsals ja són sinònim de favorits. Pronto de Mei amb l'1 i Quatrena amb el 2 afronta 1.600 metres a l'esprint i de bon començament tensat en el duel. Catalina Riera demostra que la nissaga de Boborat continua i lidera l'inici per l'interior. Serà, però, un miratge perquè Miquel Mestre condueix la seva muntura a una victòria clara. Que va ser un cavall de més carrera llarga, tenia aquest reto per ell, però m'ho ha passat tots dos de tot d'un i després hem pogut sortir fàcil i ha estat una cursa més fàcil de l'hora que pensava. Ha guanyat molt sobrat, molt sobrat, molt sobrat. La suficiència de Pronto la va mirar de discutir Catalina Riera. L'estratègia de seguir la roda bona quasi surt bé. I sí, agafar la seva escona i després s'hi havia cavall. Treure i si no, aprofitat segons. Ara l'objectiu de Riera és guanyar el premi final del Club Dames del Trot, que es disputa la setmana que ve. Els cavalls que no són guanyadors m'agrada sempre donar susto, però moltes que en saben i a favoritos també. La solució divendres que ve, quan el trot torni a domar, al cel de Son Pardo.